Hola a tots i totes! Sigueu benvinguts a Orienta, el teu canal d'orientació educativa. Jo sóc Luis Fallos, orientador educatiu a la Comunitat Valenciana. Comencem! Hola a tots i totes! Avui us ha preparat aquest vídeo per ajudar-vos en el procés per a fer la sol·licitud d'admissió a diferents etapes educatives. Com podeu veure, estem en la pàgina de la matrícula telemàtica que ha ficat al nostre abast la Generalitat Valenciana. Així dalt podeu veure l'enllaç de la pàgina, tot i que us el deixaré a la descripció del vídeo. I què anem a trobar en aquesta pàgina? Bé, com que ja vaig fer un vídeo explicatiu per aconseguir la clau d'admissió on ja feia un recorregut per tota la pàgina, per les seves pestanyes i per les diferents possibilitats que ens ofereix, avui directament anem a anar al procés de l'admissió. És a dir, si baixem fins on estem arribant ara, trobem la pestanya de clau d'admissió, la de procés d'admissió, llistes provisionals, al·legacions i llistes definitives. D'acord? Com que ja hi ha un vídeo sobre la clau d'admissió, si no la teniu encara, us recomano que aneu, que li piqueu al vídeo i que, en primer lloc, aconseguiu la vostra clau d'admissió. D'acord? Bé siga amb certificat electrònic, DNI electrònic o clau PIN. Així que si no la teniu, ja sabeu. Avui anem a anar directament al procés d'admissió. Li piquem en aquesta pestanya de procés d'admissió i ens porta fins a aquesta pàgina on trobem els diferents nivells o etapes educatives. Educació infantil, educació primària, ESO, batxillerat, formació professional bàsica, cicles formatius de grau mitjà, cicles formatius de grau superior, formació professional semipresencial, formació professional de segona oportunitat i programes formatius de qualificació bàsica i escoles oficials d'idiomes. Fixeu-se que aquests tres nivells no es poden realitzar encara perquè estan en gris. Quan hi estiguen en rosa, podrem accedir a realitzar la sol·licitud d'admissió. D'acord? Us recomano també descarregar-se els manuals que hi podeu veure en aquestes tres pestanyetes rosa, manual, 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 o, si és el vostre cas, del nivell educatiu al que aneu a demanar la sol·licitud d'admissió. Si la vostra sol·licitud és per a secundària o és per a batxillerat, per a formació professional bàsica. Mireu, en aquest vídeo anem a fer la sol·licitud per a formació professional. Aleshores, us recomano descarregar-vos els manuals. Els manuals són tots tres idèntics, amb les diferències i peculiaritats pròpies de cadascuna de les etapes. D'acord? Doncs anem allà i picarem en el botó tràmit del nivell educatiu que ens interessa. En aquest cas, anem a picar en formació professional bàsica. Una volta li hem picat al botó de formació professional bàsica, ens du fins a aquesta pàgina, que és la d'identificació. Mireu, com vegeu, fica convocatòria curs 2021 i així, darrere d'on estic jo ubicat en la imatge, ficaria FP bàsica. D'acord? Això ha de dur fins al formulari i a la sol·licitud d'admissió per a FP bàsica 2021. D'acord? Mireu, així hem d'emplenar el nostre usuari i la nostra contrasenya de la clau d'admissió. Recorde que si no en teniu una, heu de crear-se'n. Si teniu dubtes de com crear la clau d'admissió, ja vaig penjar un vídeo al canal sobre el procediment per a obtindre la nostra clau d'admissió. Jo ja he ficat així una de les que vaig crear de forma genèrica per ajudar-vos i li pique a entrar. Una volta arribem així, ens apareix aquesta pàgina on podem encara canviar la contrasenya si en tenim dubtes, però com que l'acabem de ficar, espero que no hi hagi cap problema. Què ens diu així? Ens diu que aquest procediment ens ajudarà a presentar la sol·licitud telemàticament, és a dir, no hem de dur cap documentació al centre educatiu. Ens la presentem tot això. Després, per a la matrícula, que ja esperem estar en alguna fase o en disposició de poder acudir al centre educatiu, ja podrem enviar, o tal volta enviar-ho per correu electrònic, la documentació que ens puguen demanar. Però ara, de moment, aquest tràmit és suficient. D'acord? Recordem que amb una clau d'admissió
puc presentar una sol·licitud per alumne, etapa educativa i convocatòria telemàtica. Això vol dir que si tinc més d'un fill que vulgui fer l'accés a formació professional bàsica necessitaré dues claus d'admissió. Però si en canvi tinc un que vol anar a formació professional bàsica i un altre, per exemple, que s'està matriculant per a batxillerat, amb la clau d'admissió que he creat puc fer amb dues sol·licituds. Bé, molt important, així ens ho recorda, una volta finalitzem la sessió és interessant picar el botó desconnectar aplicació. Així es veu, està xicotet, així en el cantonet, però ahí està, desconnectar aplicació. Bé, així es detalla els passos a seguir, emplenament de la sol·licitud, confirmació de les dades i presentació telemàtica i obtenció de la sol·licitud presentada. Anem a anar seguint pas a pas i veureu que senzill i que fàcil resulta. Cliquem a començar i arribem al formulari de les dades. Així és on hem d'emplenar les dades de l'alumne i, en aquest cas, com és formació professional bàsica, del seu pare, mare o tutor legal. D'acord? Mireu que així ens van apareguent una sèrie de camps, noms, cognom, segon cognom, tipus de document, NIF o NIE, d'acord? Sobre un desplegable, sé que en el vídeo no us apareixen els desplegables quan es pique, però veieu com va canviant la parauleta, o passaport, certificats d'empadronament, etc. D'acord? Així ficarem el número de document, el NIAS, el número d'identificació de l'alumne, si el tenim, al carnet de l'institut moltes voltes no, al vostre carnet d'institut ha d'aparèixer o a els impresos de matrícula d'anys anteriors. D'acord? Les dates com el sexe, la data de naixement, la nacionalitat, el país de naixement, la província on vau néixer i el municipi. Després ens pregunta per l'adreça, tipus de via, adreça, número, porta, escala, pis, codi postal, província, municipi, telèfon mòbil, correu electrònic, d'acord? I si en tenim grau de discapacitat i volem accedir a les places per discapacitat. Si no el marquem, després no ens deixarà adjuntar la documentació necessària de la discapacitat. Però si no en teniu cap discapacitat, òbviament no seleccioneu aquest botonet. D'acord? La pàgina continua amb les dades del pare, mare o tutor legal. En aquest cas han aparegut les que jo he emplenat per a fer la clau d'admissió i en aquest desplegable ens diu que podem elegir entre el pare, mare, tutor, tutora, representant legal o fins i tot i que no serà el cas en FP bàsica, si per exemple per a grau superior o grau mitjà, no sé si us pot apanyar, el sol·licitant, si és major d'edat, també pot ha d'emplenar aquestes dades, però ficant ahí sol·licitant. D'acord? Bé. Mireu, en el cas de que sigueu alumnes que esteu desescolaritzats, és a dir, que enguany no heu cursat estudis en cap centre educatiu, heu de picar en aquesta caselleta de verificació. D'acord? On fica alumne desescolaritzat. Quina documentació haurem d'aportar junt amb els nostres impresos quan presentem ja el que serà la matrícula, no ara en el procés d'admissió. Mireu, haurem d'aportar una còpia del DNI i la proposta per a incorporació a formació professional bàsica. Què és la proposta per a incorporació a formació professional bàsica? Si heu vist altres vídeos del canal, com el que n'hi ha sobre accés a formació professional bàsica, jo hi parlava del Consell Orientador, aquest document on l'equip docent i el nostre tutor o tutora ens proposa per anar a un cicle formatiu de formació professional bàsica de la branca determinada que nosaltres ja hem manifestat a l'institut que volíem cursar. Aleshores, és molt important, perquè això és un dels dos requisits, la fotocòpia i la proposta. Si haguem marcat la casella de discapacitat, hauríem també de seleccionar aquestes caselles que no ens deixa perquè no l'havíem marcat anteriorment. Una volta ho tenim tot indicat, hem de picar-li a guardar i continuar. Però abans de continuar he d'emplenar jo les dades. I el que vaig a fer és enganyar-me en una dada. Per exemple, vaig a ficar malament el meu codi postal. A veure què ocorre. Mireu el que ha passat. He introduït una dada de manera errònia. Com he provat
amb el codi postal i al no ser un camp obligatori no em donava problemes per introduir-lo erròniament, però què he fet? En un dels camps obligatoris, com és l'adreça de correu electrònic, en una de les dues casilles de verificació m'ha oblidat d'un punt. Ho ha fet aposta per tal de que aparega aquest missatge que trobem a la part inferior de la pantalla. Hem trobat errades en la seva sol·licitud. I diu, li mostrem una llista amb l'errada i la línia on es produeix. I diu, el correu i la verificació no són el mateix. Aleshores, què ens tocaria? Aniríem fins a la línia del correu electrònic i buscaríem on està l'errada. D'acord? I després ja tornarem a la part inferior de la pantalla on ficar guardar i continuar. Ja hem corregit l'errada que suposadament hi havia i li piquem ara sí a guardar i continuar. I a veure què passa. Ara ja ho ha revisat, estava tot correctament i ens du fins a aquesta pàgina, que és el formulari de peticions. Així és on hem de triar els cicles formatius que volem cursar i els instituts on cursar-los. D'acord? Em va deixar fins a 5 peticions i és una plataforma que funciona com si fos una xicoteta aplicació. Mireu que n'hi ha així botons, a la part esquerra, una d'ajuda, de guardar, seleccionar centres, ara anirem a ell, pujar, baixar, duplicar centre i esborrar. Aleshores, què hem de fer? Li piquem a seleccionar centres o li piquem així, que també ens han ficat el botó, perquè de moment aquesta fulla apareix buida. Li piquem a seleccionar centres i fixeu-se on ens du. Ens du un arbre de continguts. Què vol dir l'arbre de continguts? Així tenim totes les famílies professionals que imparteixen cicles formatius de formació professional bàsica. Si jo he triat quin és el cicle formatiu que m'agradaria cursar, per exemple, el de perruqueria i estètica, me n'aniria a imatge personal i el seleccionaria. Què vull cursar? Perruqueria i estètica. Ara, on vull cursar-lo? Tinc 3 opcions, Alacant, Castelló, València. Dic, home, però tota la província d'Alacant? No. En el moment que li piqui Alacant, apareix un altre desplegable i ja per localitats. Com jo hi treballo a Elx, li pica a Elx i ens dona informació dels 3 instituts on s'oferta el tema, per exemple, de perruqueria. El Pedro Ibarra, el Montserrat Roig i l'IES La Torreta. D'acord? Doncs, si tinc clar que em dona igual anar a qualsevol d'estos 3 centres, el que faig és que pique damunt i ens diu que seleccione primer curs d'FP bàsica o segon. Òbviament, si és la meva primera volta, seleccione primer curs. Seleccionaré segon curs sols si estic realitzant aquesta inscripció per a canviar de centre educatiu. I ja he cursat, òbviament, el primer curs satisfactòriament. Li pique a seleccionar i mireu, apareix a la part dreta. Ahí està. I és La Torreta, imatge personal, perruqueria i estètica. Molt bé. Ara pique en el Montserrat Roig i ara pique en el Pedro Ibarra. Ja estan tots 3 així. Per què piques 3? Doncs perquè moltes voltes podria ser que en un dels centres n'hi hagueren moltes més sol·licituds que places. Aleshores n'hi ha uns criteris de prioritat i podria ser que no us tocara el primer centre, però sí el segon o fins i tot el tercer. Puc elegir fins a 5. Com sols n'hi ha 3 a la localitat d'Elx, però pot ser que m'agrada també la branca de comerç i màrqueting, li pica el cicle formatiu de servicis comercials. Li piquen a Alacant, busquen Elx, a veure on es realitza i mireu, també n'hi ha 3 possibilitats. El Joan Martorell, el Victoria Kent, públics i el centre privat Sant José de Calasant com a privats. Aleshores, puc seleccionar aquests 2 centres i el mateix, vaig a primer, seleccione i ja se'n ve així. Vaig a primer, seleccione i ja se'n ve així. Per què així no apareixen places de segon? Pot ser que en el Victoria Kent d'enguany aproven tot l'alumnat de primer passi a segon i no hi ha vacants. Aleshores, no s'oferta. Bé, fixeu-se que ja he elegit 5 centres, ja no puc elegir més. Aleshores, quan ja ho tinc clar, quan ja he elegit de les diferents branques aquells que em poden interessar i ja els he passat així, dius, bueno, però és que igual no estan ordenats. Jo volia el Montserrat Roig en primera opció i el Pedro Ibarra després i La Torreta. Bé, ara ho solucionarem, no hi ha problema. Li piquem a afegir llista i tornem a l'aplicatiu anterior. D'acord? Mireu que ara apareixen així els 5 centres. I què havíem parlat? Que igual o tal volta no volem aquest ordre. Doncs seleccionem
aquell que volem canviar d'ordre, i amb les fletxes els anem manejant. Ja tinc el Montserrat Roig dalt, després tinc el de la Torreta i l'últim, el del Pedro Ibarra. O tal volta ho hem pensat millor i volem fer la branca de comerç i màrqueting primer, abans d'imatge personal. Doncs puc anar-los seleccionant i els puc portar cap a dalt. D'acord? Una volta ja tenim tots seleccionats, hem de picar-li a guardar i continuar. D'acord? Jo vaig a ficar el Montserrat dalt. Li pica a guardar i continuar i em diu que ja puc confirmar la sol·licitud. Bé, si ja han descarregat l'esborrall i està tot correcte, acceptem les condicions i li piquem a confirmar. Recordeu que podem modificar la sol·licitud, podem eliminar l'esborrall, el que vulguem, d'acord? Però en principi, com ja ho tenim tot clar, li piquem a confirmar. I ens arriba aquest missatge. Aquesta sol·licitud ha estat confirmada en l'assistent telemàtic de la Conselleria d'Educació, Cultura i Esport. Una data de confirmació, número de sol·licitud, dates de la sol·licitud i es permet descarregar la sol·licitud. Molt important, descarregueu la sol·licitud i guardeu-la bé, d'acord? Perquè és el vostre justificant de que heu realitzat tot el procediment. No heu d'entregar-la en cap lloc, no heu de dur-la a cap institut, d'acord? Però descarregueu-la i guardeu-la. Mireu, aquesta és la sol·licitud d'admissió de FPB per al curs 2021. Així estarien les dades de l'alumne en concret, en el cas de si sou menors d'edat, així estarien les dades del pare, mare, tutor, representant legal, i després apareixerien els apartats B i C. Anem a veure què diuen els apartats B i C. L'apartat B en concret ens diu el lloc escolar sol·licitat. Jo al final he elegit sols marcar el IES l'Asunción de Nuestra Señora d'Elx i el cicle d'informàtica i d'oficina, tot i que us he ensenyat, per exemple, de perruqueria en el Montserrat, us he ensenyat de serveis comercials, etc. A la fi he decidit que el cicle que a mi m'agradaria fer de FPB és aquest, el d'informàtica i d'oficina. Veieu, jo al final sols he elegit un. Jo us recomano que elegiu els 5, que fiqueu per favor els 5 cicles formatius, perquè no hi ha moltes places i podria ser que si sols fiqueu un en un sol institut no us donen la plaça. D'acord? Tornem a la finestreta anterior. Ja estem així, en el navegador, i ja hem vist que la nostra sol·licitud està confirmada. Aleshores, ja hem finalitzat el procediment. Ja està, no hem de fer res més. Si teniu dubtes, per favor, fiqueu-vos en contacte amb els vostres departaments d'orientació dels vostres instituts. D'acord? O si voleu, em podeu deixar comentaris a la descripció, així en el mateix vídeo, i jo tractaré d'ajudar-vos el més aviat possible. Espero que us hagi sigut útil i si us ha agradat el vídeo i considereu que ha valgut la pena, que us subscriviu al canal per a seguir informats al respecte de l'orientació acadèmica i professional. Moltes gràcies a tots i totes. Doncs, fins ací aquest vídeo. Recordeu, si us ha agradat i us ha sigut útil, subscriureu-vos al canal i fer clic a la campaneta per rebre notificacions. També em podeu trobar a Twitter en @canalorientat i en Instagram com a canalorientat. Moltes gràcies a tots i totes i fins el proper vídeo. I no oblideu fer bondat.